quan arribi a l'era que s'incorpori ja està. Sí, a veure, diu, bueno, és per protegir a tots, al públic en general. Comencem en el primer punt. Aprovació, si escau, de l'acta de la sessió anterior de data del 26 de juliol del 2022. Alguna observació a l'acta? S'entén aprovada en conseqüència per unanimitat dels membres presents, que suposa la majoria absoluta, el número legal de membres. Passem al punt número 2. Dictamen de la proposta d'aprovació definitiva del compte general del pressupost municipal del 2021. Sí, la proposta va ser dictaminada favorablement per la Comissió Informativa Especial de Comptes, celebrada el dia 8 de juny de 2021, posteriorment publicada en el Boletí Oficial de la Província número 125 de 1 de juliol de 2022 i no s'ha presentat cap al·legació. Per tant, procedeix que el ple aprove amb caràcter definitiu el compte general de l'exercici 2021 i retir comptes a la Sindicatura de Comptes. Perfecte. Alguna observació al dictamen? No, cap. El grup popular? Ninguna. Passem a votació. Vots a favor? Serien 11 vots a favor. 11. Sí, 11. Per tant, s'aprovaria per majoria absoluta. Moltes gràcies. Passem al número 3. Dictamen relatiu a la proposta de designació dels dies de festa local per a l'any 2023. Sí, la proposta va ser dictaminada favorablement per la Comissió Informativa de Benestar Social i Diversos en la seva sessió celebrada el dia 21 de setembre de 2022 i proposa designar els dies 4 i 5 de setembre de 2023 com a dies de festes locals i donar compte a la Conselleria competent. El regidor... No, simplement per fer una simple observació, repetir la fórmula coneguda però no escrita de com dictaminen les festes patronals. Sempre que l'entrada de moros i cristians no siga el dia 4 de setembre, no alcança el dia 4, les festes, el dia de l'entrada se celebrarà en setembre. Per la qual cosa, com el 2023 seria el dia 2, passen festes patronals el 4 i 5. Repeteix que és una fórmula coneguda però no escrita. Molt bé. El grup socialista, grup Compromís, per tant, bona Aida, bona vesprada, benvinguda. Passem a votació. Vots a favor? Per tant, serien... 12. Vale. Alçat el cap i ja n'hi ha... 12 vots a favor, s'aprova per majoria absoluta. Passem al punt número 4. Dictamen relatiu a la proposta de declaració espai sense fum a l'Olleria. Sí, la proposta va ser dictaminada favorablement per la Comissió Informativa de Benestar Social i Diversos en la seva sessió de 21 de setembre de 2002 i el que es proposa és declarar el Parc Bea Ferreres i el paratge natural de l'Heretat del Salidor com a espai sense fum a l'Olleria, disposar la publicació de l'acord d'efectes de general coneixement i disposar la senyalització d'estos espais com a espais sense fum. Dani, vols fer una explicació? Des de l'Ajuntament de l'Olleria s'unim al projecte de l'Associació Espanyola contra el Càncer que ens van proposar i ens adherim a això. S'ha fet un procés participatiu molt extens, de molta feina per part de l'ANC de l'Olleria i al final el resultat és així, que establim com a espais sense fum i senyalitzarem com a espais sense fum el Parc Bea Ferreres i el paratge natural de l'Heretat del Salidor. Es procedirà a la seva senyalització en novembre, exactament el Dia Internacional del Càncer de Pulmó. I res, en principi anem a seguir el que és el tema de les indicacions del projecte de l'ANC.
Moltes gràcies. El grup socialista. Res, afegir-me a la proposta i penso que és convenient que els espais on es manegen els xiquets i els gent major estigui net de fums i de perills cancerígens. El grup Compromís. Sí, a veure, comentar que ens sembla bé la proposta d'anar fent espais sense fum en el poble, però tenim una pregunta, o sigui, el parc de Ferreres ja era un espai sense fum, no? En els parcs no es pot fumar. En la part de baix, en la part infantil no es podia fumar. Ni la part rural tampoc. Home, Ni a 50 metres dels instituts i de les escoles. Estem parlant del parc, Enrique, estem en el parc. Clar, però És el mateix, és el mateix. En la zona infantil, segons l'Associació Espanyola contra el Càncer que s'alimenta de les formacions, diu que en la part infantil no es pot fumar. En la part de dalt, sí. El criteri dels d'ells. Jo entenc que ells, i el que diuen ells, que en la part infantil no, en la part de dalt sí que es podria. vale, bueno, pues celebrem, si en teoria és així, pues celebrem que no es pugui fumar dalt tampoc, que està bé. I lo del salidor és molt xulo, ojalà, però això com va controlar-se? Si està tots els diumenges fet una merda del botellón i dic jo perquè a mi mola anar per aquesta zona, en la bossa i tal, i és un caos tots els caps de setmana de la gent que va allà a fer botellón. Va poder ser senyalitzar, que per lo menos qui vagi a fumar allí sabrà i veurà una senyal en el seu moment i dirà així no puc fumar i fumant, per lo menos possibilista d'algo. Que les papeleres està tirant a... Anava a dir a 2 metres, no, a mig metro de la papelera. Això ja és inherent a algo que van fer des d'ací. Podem controlar-ho, però al 100% no podem controlar-ho, i al final la gent es coordina i fem el que puguem. Això també és... Hauríem de veure, no sé, com fer campanyes o com anar conscienciant al personal, és que al final és una qüestió d'educació, però és que, no sé, és un poc... I sembla que el que tinguem que fer, el que estem intentant des de l'associació, juntament amb l'Ajuntament, és fer campanyes de sensibilització tant del càncer de la pell com d'altres tipus de càncer, sensibilització per a evitar aquests comportaments i sobretot hi haurà que treballar més en el tema de la prevenció del tabac i la prevenció dels càncers de pulmó i tot això, que és important. En els paquetets de tabac hi ha la foto del càncer i tot això. Bueno, doncs intentarem. Vale. El grup popular? No, ja no sé. Val. Passem a votació. Vots a favor? 12 vots a favor. En conseqüència, s'aprova per majoria absoluta. Moltes gràcies. Passem al número 5, dictamen relatiu a la proposta de modificació de l'ordenança fiscal reguladora de l'impost sobre béns immobles. Sí, la proposta va ser dictaminada favorablement per la Comissió Informativa de Comptes i Hisenda en la seva sessió del 21 de setembre de 2022 i proposa en concret la modificació de l'aprovació provisional de la modificació de l'ordenança fiscal reguladora de l'impost sobre béns immobles en els seus articles 2 apartat A, establint un tipus impositiu del 0,57 per a béns immobles de naturalesa urbana, i l'apartat 4 de l'article 3 i l'apartat 5 de l'article 4 que fa referència a la regulació de les exencions i bonificacions que deuen ser sol·licitades en l'exercici anterior i en efectes a partir de l'exercici següent i sense efecte retroactiu. El regidor d'Hisenda vol fer alguna menció. Vale, pues bueno, quan vam fer el pleno en el qual es va aprovar la rebaixa de l'ICIO per les inversions en energies renovables, van comentar del Grup Popular que tenim intenció de fer una bonificació de 4 anys del 25% de l'IBI per la gent que farà també aquest tipus d'inversió a partir de l'any que ve. Però vist els últims aconteciments del que està passant en el món, del tema dels augments de les coses de primera necessitat, i això hem pensat que si fem una rebaixa general, potser aplicava un poc més a la gent més vulnerable, perquè
Entonces no poden posar les plaques i, claro, en aquest cas, el que posarà la placa seria el que realment tindria la bonificació de l'IBI i no aplicaria a ningú més. Entonces, han pensat que això era una manera de fer un poc més extensiu i d'ahir s'ha rebaixat l'IBI del 0,59 al 0,57. Aquest és el motiu de la rebaixa. Moltes gràcies. El grup socialista. Sí, gràcies. No seré jo qui s'oponga a que se rebaixen impostos i que se alivia un poc la pressió fiscal a la gent. Això m'ho fa bé a tots els que tinguem a casa. I el que sí que m'agradaria és que haguera sigut progressiu a l'hora de que s'ajude més a la gent més necessitada. No és el mateix pagar un 2% de 100 que de 1.000. Entonces, la recaudació sí que se ve mermada i la recaudació sí que ens influeix a tots per igual, però no l'impost. No sé si m'explica bé. Si jo tinc una casa que val 100 i pague 2, no és el mismo que el que té una casa que val 1.000 i paga 20. Esos 20 que se deixen de recaudar són 20 que no se invierten després, no s'inverteixen després en arreglar carrers, en coses que fan falta. Per tant, clar, estem propers d'eleccions i notes. Però bueno, a mi m'hauria agradat que haguera sigut un poquet més ambiciosa la rebaixa d'impostos i que se rebaixara a la gent que més ho necessita. Aquesta és la meva postura. Gràcies. Rubén, tu vols dir alguna cosa? El grup Compromís? Sí, a veure, nosaltres anàvem a preguntar que, aprofitant que es feia la modificació de l'ordenança fiscal de l'impost de béns immobles, per què no s'havia posat lo de les plaques solars? Perquè això és algo que es beneficia directament la persona que paga menys IBI, perquè s'ha posat plaques, però indirectament es beneficien tots, perquè s'està utilitzant energia neta. I en aquesta rebaixa genèrica, la veritat és que no sé com va repercutir-li a les famílies que els faci falta, perquè pagar 4 euros, 3 euros, 5 euros, 6 euros menys a l'any d'IBI, això fa risa. O sigui, el que li beneficia és el que té moltes propietats que va estalviar-se 100 euros o 200 o 300. Que quan ja té tantes propietats, això tampoc li fa res, perquè la rebaixa és mínima. Aleshores, nosaltres pensem que si es modifica l'ordenança hauria de fer-se per algo un poc més ambiciós, que és la paraula que ha dit Juan, com m'ha agradat. O bé, per algo que directe o indirectament ens beneficia a tots, com són el posar-se plaques solars, que ojalà estaria més subvencionat encara, no només per l'Ajuntament, sinó per la Conselleria, que ja el dona un 40%, i la renta, que donen un 40% més, i fiscal i gratis, que sí que ho has d'adelantar, però t'ho financien i està així prou bé. Seria una ajuda més per a facilitar-li a la gent que se les poguera posar, i això indirectament ens beneficia a tots, perquè aquesta baixada realment a la gent que li fa falta no li suposa absolutament res, perquè tu li dones 3 euros o 5 euros o 6 euros a algú al cap de l'any, quasi que li fa igual. Aleshores no acabem de veure això directament com algo beneficiós a la ciutadania que realment li fa falta, no ho és. Beneficia al que té moltes propietats perquè sí que va anotar la baixada, però la resta no va anotar-la en res. I després la pregunta era, van a deixar-se d'ingressar 20.000 euros, o sigui 80.000 euros, perdó, 80.000 euros no posaven l'informe a les arques municipals. D'on van a retallar-se? En el pressupost? S'ha pensat, però ja no es mirarà d'on ha de retallar. Home, però quan uno retalla ha de saber d'on va llevar-ho, no? Perquè potser el que deixa de pagar 3 euros a l'any d'IBI, no li ve bé si després resulta que, jo què sé, vaig inventar-me, s'ha de pagar l'EPA, perquè entonces no es pot pagar l'escola d'adults, no sé, o s'ha de pagar el servei que fa de finances majors, o saps el que vull dir? Que normalment quan uno baixa impostos tot no és dir anem a baixar impostos, tu si anem a deixar d'ingressar 80.000 euros, en la de després del rodatge uns 30.000. Quan vaig calcular ahir uns 113.000 euros que entraran de menys al pressupost. Se suposa que si tu te'ls lleves ja sabràs d'on vas a retallar això. És que queda molt xulo dir anem a baixar impostos, però hi haurà que veure d'on, perquè si en els ingressos d'un ajuntament la gran majoria estan compromesos. Hi ha unes nòmines, hi ha uns serveis informàtics que s'han de donar,
Hi ha una sèrie un servei de neteja, un servei de recollida de fem, hi ha uns gastos que tu no pots tocar. Que són fixos. I n'hi ha molt poquius en els que tu pots jugar. Si aquests poquius en els que tu pots jugar te lleves 113.000, o tens una previsió d'ingressos molt alta per un altre costat per compensar això, o vas a retallar algun puesto. Entonces jo crec que quan uno decidís baixar impostos, hi ha que informar a la ciutadania de si tu vas a pagar 3 euros menos d'IBI a l'any, però a canvi pues, vas a tenir que pagar no sé què, o no sé què va deixar de fer-se perquè no pot fer-se. Saps el que vull dir? Aleshores ens agradaria saber això per poder decidir si és interessant pagar aquesta quantitat de menys cada un de la seva butxaca a l'any o no. Bueno, en principi s'havia pensat això. En el que ve la pujar, que seria un 2,9%, de moment més o menys està previst, un poc assumir-ho per ahir i després ja veiem alguna partida més que es poguera retallar. I ja saps. Jo crec que al final retallar tampoc retallen tant, sinó ajustar totes les despeses, treure el màxim rendiment a lo que n'hi ha i treballar en això. Retallar 9 euros per habitant. 9 euros per habitant, Vol dir ajustar... el que li cobra més del cor, el cor no cobra més? Tu ets el recibo del cor, per exemple, la pujada del consorci. I no patisques que aquesta baixada d'impostos el que va repercutir va repercutir directament en el veí que no va posar-se plaques. Saps qui és el que posa plaques solars? El que té diners. El que no té diners no pot posar-se plaques solars. Jo sé de gent que se la posarà que no té tants diners, però sé que qui té un Mercedes pagarà molt menys i el que té un C27 pagarà el mateix. Pagarà el mateix, perquè tocarà el 0,57. No és de veres, no és el mateix pagar-li el 2 a un Mercedes i a un C27, Ramon. Sí que és de veres que és el mateix percentatge. El percentatge és el mateix, però no és el mateix valor, el 2%, per a la gent que té o que tinga 14 Mercedes... A un 9 euros suposa la pujada que li ha pujat el consorci i equipares. O la llum, que ha pujat el doble, o la gasolina que ha pujat el doble. Però, a veure, el que estem dient, tu dius que ajustareu les partides, o sigui, ajustar és retallar. No, així no va haver ninguna retallada. Però si vas a ingressar 113.000 euros menys, hauràs de posar un extra. El regidor d'Hacienda t'ho ha dit, la pujada que no n'hi ha, que s'ha de fer enguany, doncs potser es quedarem igual i anem a assumir això. Anem a assumir això. Claro, però el que em preguntava és... L'any passat va pujar un 2%, doncs enguany pot pujar, no sabem encara, a veure l'estat que és el que ens diu, i igual pot pujar, perquè si no sabem encara el que va pujar, però un 2,9, un 3,6, està encara en eixa... Estimeu que aneu a tindre un 2,9 o un 3,6 més d'ingressos. Això és. I per això es pot baixar. Correcte. I la pregunta és, no es pot fer algo que siga progressiu i que realment li arribi a la gent que li fa falta, no al que no li fa falta? A qui li fa falta? Directament l'IBI no, l'IBI tu tens que posar-lo al mateix preu per tots, tu no pots posar per uns un preu per nosaltres, no? O bonificacions en les plaques solars, per exemple. L'IBI és el mateix preu per tots. Sí, per això... No pots fer com una renta, els que guanyen menys de sol paguen menys, els que guanyen més de sol paguen menys. L'IBI és el mateix percentatge per a tots, per això si realment es vol fer una rebaixa per aliviar la càrrega fiscal de la ciutadania que li fa falta, doncs n'hi hauria que veure quin tipus de rebaixa es pot fer que realment li arribi a aquesta ciutadania que li fa falta, no al que no li fa falta. Per exemple, hi ha molts pobles que ja estan en el tema de la reducció de l'IBI en el tema de plaques solars, que és la intenció de nosaltres tornar-ho a fer. Sí, això ho hem parlat diverses vegades. Progressivament. Però, per exemple, així n'hi ha en una llista que està l'Aquàs, l'Alcúdia de Crespins, Alzira, Bétera, Canals, Carcaixent, Carlet, Catarroja, Xiva, Beliana, Godella, si anem ciutats molt grans, Xàtiva, València, Torrent, Sedaví, Xirivella. Per exemple, Canals té una pressió fiscal d'IBI del 0,75. Del 0,75. Això és una cosa que està pública. Si internet no m'enganya, és el 0,75. Tu calcules el 0,75 d'Olleria, de Canals, de tipus urbano 0,75 i rústic 0,8. Tu en compte, el que paga 0,75 pagaran tots 0,75 i el que tinga plaques pagarà durant 4 anys una bonificació del 50%, per exemple. Això es beneficiarà
Per exemple, anem a pensar si un veí d'un piso de 60 o 70 metres quadrats en alguna zona d'Oiria que no va a posar-se plaques solars, perquè hi s'haurà de fer una comunitat en aquest edifici. Hi haurà que fer una comunitat energètica en aquest edifici. Va a fer-se això. Nosaltres ara hem de contractar, hem de donar una subvenció, anem a demanar-la, per el tema de comunitats energètiques que així fa no res. Aleshores, anem a veure com intentem ajudar els veïns a fer comunitats energètiques. Però aquests pisos... Tu saps com ho han arreglat en els pobles, Ramon? Com ho han arreglat? Perquè tu estàs dient que en una finqueta que visquen 4 veïns no s'ho poden arreglar. Però n'hi ha molts pobles que ho han arreglat senzillament cedint teulades públiques i teulades de naves i teulades de pavellons, a la gent que vulgui fer-ho. Però tampoc ara tindre... En Oiria tampoc n'hi ha tants, a part dels pavellons, tampoc hi més. Ara anem a demanar el pla edificant en l'institut. El de Isabel Catòlica ha hagut un problema, ha estat ahí parat i també han demanat el pla edificant, les plaques solars. Els anys 6 anem a fer-lo totalment sostenible i l'únic que podem fer és els pavellons municipals, perquè el centre social va alimentar el centre social, el centre de dia i l'escoleta, i el que sobre podran adherir-se ahí. Per això primer hi ha que fer un estudi, un pla, que és el que anem a contratar ara amb aquesta subvenció. Però fins ara, tot això que va al recombum, que tu has de adelantar els diners i després treure-los, en compte que tinga que adelantar 6 o 100.000 euros, quanta gent pot adelantar de la seva butxaca 6 o 100.000 euros? D'eixes persones de 80... municipal alt. Per exemple, entonces, pensa la meva... Si tu li lleves el que no pot pagar alt, doncs estan llevant-li diners, això que pagui. Claro, això estic llevant-li diners. I estic compensant, potser, per exemple, el rebut del consorci que li he pujat. És també el consorci, com no, és un exemple. No, és un exemple. Però és que pareix que sigui així. No, però és que, per exemple, el Partit Popular, el consorci també n'hi ha alguns membres del Partit Popular que també volen votar a favor. Deixa pujar. Vull dir que no és perquè no l'ha pujat jo. Però, a veure... Però que vull dir, com però que jo això... crec que estan mesclant coses que no tenen res que veure unes en altres. No, estic justificant. A veure, una baixada generalitzada del mateix percentatge per a tot el món igual sempre beneficia als mateixos. Però això ho fem però això ho fem vosaltres com vau baixar l'IBI? Per què el vau baixar? Jo no l'he vull baixar mai. Però l'has baixat del 0,62 al 0,59. Doncs va beneficiar la resta també. Exacte. Està mal fet, però no l'haurà baixat mai. Bueno, doncs... Per això t'explique que si realment no vengues com a que baixes l'IBI per ajudar a la gent que li fa falta, perquè tu els dona bonos de 3 euros i acabes antes. És que bonos vindran no falta que bonifique res. Saps el que vull dir? Sí. O sigui, que tu digues que baixar aquest impost beneficia a la gent que li fa falta no és cert. No. O sigui, no beneficia al que va a deixar de pagar molts diners, però el que deixa de pagar 3 euros o 6 euros a l'any, el que pot pagar molts diners es pot pagar ixos i molts més. Doncs per això tu, l'Ajuntament, eres un servei públic de tots, vas a deixar de prestar serveis per beneficiar als que no fan falta aquests serveis. Que pot fer-ho la Generalitat Valenciana o qualsevol comunitat autònoma. Tu pots fer altres coses en la renda i no les fas. Quines? Jo no vaig dir res. Proposa-les. Jo te les proposaré, a veure què opines. Perquè fins ara de tot el que hem parlat, i dius així, ho mirarem, ja no torna res. Tot es queda en el mirarem. Doncs proposa-ho. Proposa-ho. Que estem així. No. Si no, ho proposarem per escrit, perquè ho tingues contestat per escrit, perquè tot el que parlem així en els plens, que dius que ho mirarem, que quedarem, que farem, que no sé quantos, no arribem mai ni a mirar, ni a quedar, ni a res. Molt bé. Però l'IBI saps que això no ho podem... Si no són bonificacions... És una decisió política baixar-lo o no baixar-lo. Quan l'apreneu, doncs ja està. Ja està. No hi ha més. I per què no s'ha pres? No estàs discutint així els anys dels anys, perquè és algo molt clar. I s'ha decisió perquè no s'ha pres al principi de la legislatura. Doncs perquè no tingut que... I perquè no s'ha pres quan feia falta per la pandèmia, que han tingut 2 anys que s'han modificat moltes coses, però... És curiós el tipus d'ajudes. Juanjo, no s'ho puc fer antes perquè no han pogut. Aquests tampoc. Juanjo, perquè tampoc han Tenies pogut. que ser molt cristià perquè el feren ajudes, o si no, no te les feren. Si habría que hacerlo. Juanjo, no ho han pogut fer antes perquè no han pogut. Ja està. Ojalà ho haguem pogut fer antes. Perquè no ha hagut voluntat política. No, perquè no han pogut.
que no han pogut, ojalà ho haurem pogut abaixar antes. Si es pot, ara es podria haver fet. I puguem abaixar-ho perquè tinguem un equilibri econòmic que ens permetís fer aquestes coses. L'equilibri econòmic ara mateix s'ha trencat perquè vas a deixar d'ingressar uns diners. Però no tinc deute, no tenim deute. Este m'ha passejat per el poble perquè estava tot tallat i tenia que passejar i n'hi ha coses que són molt dolentes, sangrantes, sangrantes. Per Laura, tot el de alrededor del casco d'ella. Necessitem sí o sí inversió pública. Sí, això estic totalment d'acord. Entonces, bueno, pues yo qué sé, buscar el equilibrio. Si yo no estoy en contra de que se baixen els impostos, si a mí me interesa que es baixen, y a tot el ciudadà, el presión fiscal que tenim de menys. Lo que passa és que n'hi ha que veure, és el que ha dit tu, n'hi ha que veure les contraprestacions i què s'ha de fer i on aquesta manca de diners, on se'n va. Anem a veure, se podia haver fet, jo crec que se podia haver fet perfectament quan es va planificar les terrasses de tal, quan es van fer les ajudes per tota la pandèmia, però clar, estem a 6 mesos d'eleccions, s'han de dir, un poc més. Això treballa també el govern socialista, la Generalitat només no treballa en això. Sí, està clar. Però exacte, la política és qüestió de paper más grande que nosotros. Nosotros parlem de lo que es el pobre. El pobre li fa falta. Però això no és una mesura política. Això no és una mesura política, això és una mesura que afectarà la pujada de tots. Sí, no, sí, a mí me afectará en mucha menor medida que a tres. Ni més ni menys. Pero lo que es la recaudación es para todos igual. O sea, lo que se dice de hacer es para todos igual. Y el beneficio es para un poquito. Eso es lo diferente. Esa es la forma de pensar. Vale. Moltes gràcies. No, jo crec que els grups han manifestat la seva postura. Nosaltres avalem i recolzem la proposta que anem a sometre al ple i poc més. Votació pensa que és el més adequat. Moltes gràcies. Passem a votació. Vots a favor? 7 vots a favor. Abstencions? 5 abstencions. Moltes gràcies. S'aprova per majoria absoluta. Moltes gràcies. Passem al dictamen relatiu a la proposta de modificació de l'ordenança fiscal reguladora de l'impost sobre vehicles de tracció mecànica. Sí, la proposta va ser dictaminada favorablement per la Comissió Informativa de Comptes i Hisenda en la seva sessió de 21 de setembre de 2022 i proposa l'aprovació provisional de la modificació de l'ordenança fiscal reguladora de l'impost sobre vehicles de tracció mecànica, modificant en concret l'apartat 3 de l'article 3 referit a la sol·licitud de les exempcions sortint d'efecte a partir de l'exercici següent i establint una duració màxima de 3 anualitats devent renovar-se. I l'apartat 1 de l'article 5 referit a la quota i establint una quota de l'1,7. El regidor d'Hisenda vol fer un comentari? Sí, bueno, seguint el mateix criteri que s'ha seguit en l'impost de l'IBI, també s'ha decidit fer aquesta baixa. No hi ha més que explicar. Molt bé. Moltes gràcies. El grup socialista. Bueno, en edición de vídeo, copia, pega, una cosa a l'altra. Sí. Val, grup compromís. Jo suposo que és el mateix que hem parlat abans, o sigui, és una modificació que s'abaixen els ingressos sense saber d'on va retallar-se i s'abaixen per a tot el món igual. Aleshores no trobem que això arribi a la ciutadania que realment li fa falta. Pensem que aquests diners haurien d'invertir-se realment en la gent que realment ho necessita i no en el que paga molt i ara va a pagar algo menys, perquè el que paga poquet va seguir pagant poquet i no li beneficia absolutament en res aquest tipus de mesures en el seu dia a dia. Moltes gràcies. Per tant, passem al grup popular, vol afegir alguna cosa? Ninguna observació, senyor alcalde. Val. Per tant, passem a votació. Vots a favor?
7 vots a favor. Abstencions? 5 abstencions. En conseqüència, s'aprova per majoria absoluta. Moltes gràcies, senyors regidors i senyores regidores. Passem al punt número 7. Dictamen relatiu a la proposta de la modificació de l'ordenança fiscal reguladora de l'impost sobre l'increment de valors dels terrenys de naturalesa urbana. Sí, la proposta va ser dictaminada favorablement per la Comissió Informativa de Comptes i Hisenda en la seva sessió de 21 de setembre de 2022 i es proposa aprovar provisionalment la modificació de l'ordenança fiscal reguladora de l'impost sobre l'increment de valor dels terrenys de naturalesa urbana i modificant en concret l'article 9 referit a la seva gestió i modificant el règim d'autoliquidació per a la declaració i posterior liquidació i notificació. Moltes gràcies. Regidor d'Hisenda. Bueno, això és un tema tècnic a proposta de Tesoreria de l'Ajuntament, que té que veure en la manera de la liquidació de les plusvalues. Antes s'anava en un formulari que l'omplies i podien dir que es validava i es liquidava, o es revisava si estava ben liquidat o no, i ara ja es liquidarà pràcticament de l'administració. És un tema que està fet a proposta i es va modificar l'ordenança per això, perquè diga que n'hi ha coses que no, segons la tesorera, que no estaven bé, i s'ha fet la modificació. És un tema tècnic, no té el canvi econòmic ni res. Moltes gràcies, senyor regidor d'Hisenda. El grup socialista. Cap observació. Moltes gràcies. Grup Compromís. Grup Popular. Cap observació. Per tant, passem a votació del punt número 7. Vots a favor? Són 12 vots a favor. En conseqüència, s'aprova per majoria absoluta. Moltes gràcies, regidors i regidors. Passem a l'activitat de control, dació en comptes de resolucions d'alcaldia. El punt número 8, dació de comptes dels decrets d'alcaldia adoptats des de la darrera sessió ordinària del ple de 26 de juliol del 2022. Alguna observació per als regidors i regidores? Passem al punt número 9, dació de comptes d'acords adoptats per la Junta de Govern Local per delegació d'alcaldia des de la darrera sessió ordinària del ple del 27 de juliol del 2022. Alguna observació? Gràcies. Passem al número 10. Dació de compte d'acords adoptats per la Junta de Govern Local per delegació del ple des de la darrera sessió ordinària del ple del 26 de juliol del 2022. Alguna observació? Gràcies. Passem al punt número 11, dació de comptes dels informes de tresoreria sobre l'execució del trimestre de la morositat relatius al segon trimestre del 2022. Alguna observació? Punt número 12, dació de compte, sol·licitud, pla d'inversions 2022-2023. Alguna observació? Alguna observació? El punt número 13, dació de compte de la modificació del decret de la sol·licitud del Pla d'Inversions 2022-2023. Alguna observació al pla? Alguna observació? No sé si m'enganyi, perquè vaig llegir tota la documentació seguida i no recordo si estava sent lo del Pla d'Inversions o en algun dels decrets d'abans. Però lo de la modificació de la plaça Loreto, què va fer-se ahir? És una pregunta, perquè hem vist ahir 300 i pico mil euros. La plaça Loreto... Una quantitat molt concreta, en sentiments i tot, doncs hem pensat que hi ha un projecte fet. Sí. La plaça... La plaça del Loreto va agarrar-se des del cantó de l'ambulància, on està l'ambulància, fins al de Caguaita, i va fer-se tot nou. Tota nova. La cera més ampla, els cotxes més aparcaran aixina de moment, però sempre estem treballant ja de cara a vista en un futur possiblement que siga peatonal. Tot el tema de la gent de 2030 i tot això. Sí, per això que havíem vist que anava en el tema dels objectius de desenvolupament sostenible. I bueno, com en la plaça de Loreto està prou estropeada també, hi ha moltes coses estropeades, però anem
han pensat això. En el tema del Consell Veïnal també s'ha preguntat. Molt bé. En el Consell Veïnal també es va presentar el projecte ja fa temps. El render, el que és el dibuixet que n'hi havia, i per serveis tècnics també s'ha vist bé, i n'hi ha dues o tres coses que s'havien de fer i es va decidir que es farà a la plaça de Loreto, antes que el casc antic o que, per exemple, el camí Caputxins, que està a la Cera també feta un asco, o altres carrers que també estan per ficar-los en plataforma única, que això també en pròximes inversions s'haurà d'anar fent, anar llevant-se les voreres, per exemple, tot el carrer Batle, llevar-se les voreres estretetes i convertir-les en plataforma única, que és el que està, diguem-ne, sense parar els serveis tècnics municipals, que són importants. Si no, era per saber-ho. És per plataforma única d'1,5 metres de vorera i deixar només perquè passen els cotxes, que és tot més accessible. El que va que és una decisió que s'ha pres per part dels que venien al Consell Veïnal, de gent que s'ha preguntat i això. Però, o sigui, deixar una plataforma única però llocs d'aparcament i... On? En la plaça Loreto. En la plaça Loreto hi haurà 6 puestos d'aparcament, de moment. Minusvàlid i puestos d'aparcament. Que no s'eliminen els cotxes d'ahir. No, hasta que la plaça de gent. Ara. Sí. No, és que és una pregunta molt important perquè ara quan presentem el PEMUS, si veus, una qüestió important per a peatonalitzar el centre històric, o el centre històric és més així baix, però la zona de la plaça Loreto és que has de tindre parques dissuasoris per poder aparcar la gent. Vull dir, no dins, sinó en la perifèria, però de moment n'hi ha, però igual demà no n'hi ha. Aleshores haurem de veure com es pot tindre aquests parcs dissuasoris, aquests parcs dissuasoris. Clar, i també explicaria a la gent perquè vagin a treure tal, 2 minuts. No és junt. Que també explicaria a la gent que caminar 10 minuts no és junt. No, clar. Perquè clar, tu vius a València i si aparques a no, però si és que si no minuts, pues està superproper. Però en 5 minuts vas de dalt a baix del poble 3 voltes i no passa res. I ja d'anar en cotxe fins a la porta dins de Loreto. Dins del centre mèdic. Clar, però ja que farà progressiu. Però quan tu ho fas, al cap del temps la gent es dona compte que si no és millor. No passa que n'hi ha que fer-ho. Doncs tot això anirà a la plataforma única i tot en vies de la peatonalització. Clar, jo és que ho comentava perquè la plaça Loreto és una zona prou conflictiva en el tema cotxes i si es queda en plataforma única, doncs igual els peatons que ja ho tenen mal per anar de Vidal al centre de salut, perquè una volta baixes de la Cera i se pas de peatons, sempre està ple de cotxes, quan tot sigui una plataforma única, doncs igual hem d'anar volant els peatons o alguna cosa, perquè encara serà molt més fàcil que aparten damunt les voreres. Doncs n'hi haurà que pensar ahí a veure, no sé, si motor o jo què sé, no sé, algo para que no siga lo que és ara. Vale, pues això era pensar. Però de totes formes, a veure si us puc fer arribar els renders i això, i una mireta. Però que el render ja fa temps que el tinguem al Consell Veïnal, està explorant-se, que es convida tot el poble, el van presentar, els va agradar molt i bueno, és el que es va decidir. Perfecte, i les coletes són les que van dir això. I a partir d'ahir el casc antic està tot valorat. El casc antic són 500.000 euros, després hi ha 2 carrers que valen 200.000, tot això està valorat. El carrer de la Puríssima també l'han demanat en 2 o 3 ocasions per a fer el cicle integral de l'aigua, que no ens n'han donat cada volta, però l'han demanat el cicle per a arreglar-lo i fer-lo també plataforma única, i aquests carrers estan prou fotuts. Tot això hi ha un arquitecte un equip d'arquitectes que també juntes arquitectes municipals han fet un estudi previ
per treure a grandes rasgos els pressupostos per poder demanar les subvencions que van vinguent. Pues esto, esto, esto. I ahí tinguem tots estos carrers. Més cosetes. En quin s'havien quedat? En el 12? Ja està, no? Passem a pregs i preguntes. Algú té algun preg o alguna pregunta? Juanjo? Sí. Yo había preparado un escrito, lugar que no lo he presentado el registro, pero bueno, le doy una lectura así, son unas cuestiones y un prec. Cuestión que presenta Juan José Blanco, que subió, en calidad de proveedor del Grupo Municipal del Partido Socialista del País Valencià, al amparo del disposat de un article antiguo y del régimen local de la Comunitat Valenciana. Arrel del malestar general d'una part de la població davant la impossibilitat de matricular els seus fills en l'escoleta pública municipal, els agrairíem que ens aclariren les següents qüestions. Si pot ser per escrit, millor. Quin va ser el període de matrícula per al present curs? Quin va ser el número de peticions de matrícula per al present curs? Quin ha estat el número d'alumnes efectivament matriculats per al present curs? I preguntar també si es porta un control d'assistència dels alumnes a l'escoleta. Hi ha alguna mena d'actuació en cas de que se falte la falta d'assistència continuada per part d'algun alumne? I per fi el prec és si l'escoleta municipal se queda menuda, hi ha previsió d'incrementar la capacitat de la mateixa? Si el pot contestar de viva veu, us ho agrairia, però també a aquestes preguntes passaré per correu electrònic les preguntes per escrit i si es poden contestar per escrit millor també. Vale. Dani? Regidor d'Educació? Sí, han hagut moltes preguntes, t'agrairé les Sí. El període de matrícula no recordo exactament, però tot això ho podem posar per escrit. Moltes de les preguntes que m'has fet ben regulades per conselleria. Vull dir, nosaltres agarrem els alumnes que realment conselleria moltes de que agarrem. Després vam fer un augment de ràtio, que van fer la primera conselleria també, i augmentant el personal que hem augmentat, se ens va establir. Em preguntaves també, clar, d'ahir no podem passar, on s'han quedat xiquets fora en 0-1. En 1-2, en 2-3 no s'ha quedat ningú fora. I en el menjador també, sobre el de demanda s'ha quedat també gent fora en el menjador. Però en 0-1 el problema és això, que va establir per conselleria conforme la capacitat que n'hi ha a les aules. En un futur ampliar aquesta aula i que s'augmentarà la ràtio perquè hem vist que els últims anys queda gent fora, és una possibilitat a contemplar, que sí. El que la gent m'ha fet arribar a mi és que molta gent matricula al xicotet. Sí, diguem, ja el portaré en gener o ja el portaré en març i al final acabem portant. I així me guarde també la matrícula. I ocupa una plaça. És un dels problemes de ser gratuït. Per això hi hauria que tindre un control d'assistència. I si en un moment donat n'hi ha que revocar la matrícula, se revocarà. I si no ve, hi ha gent que li fa falta la conciliació familiar del treball i és precís avui en dia. Entonces, no puc ara mateix, com a conseller participatiu, ara mateix en l'escoleta tinguem gent exclosa o fora o que no ha plegat a temps o que no cap en l'escoleta tant en 0-1 com en el menjador. I les famílies estan agobiades perquè realment la capacitat del menjador i de l'aula de 0-1 no és suficient. I en 0-1 passa això que tu dius, que hi ha xiquets que estan matriculats i realment no estan portant-los a classe. Si n'hi ha un control del qual, ara va contestar això, si n'hi ha un control del qual van o no van, o si vindran o no vindran, les famílies estan molt tranquil·les, com no paguen. Sí, no, però això hi ha de portar un control i dir, si se falten 5 dies en un mes... La directora té ordres de corporació i de moratos en plan apretar les famílies i si no van a dir dir-los que realment hi ha persones que estan fora que ho necessiten i això ha passat alguna volta que han rebutjat, però clar, estan en buscar la fórmula i Ramon no para de dir-me que busquem la fórmula per a que... Es deixa en mans d'una directora, que tendria que ser de la gestió municipal. Vull dir, una regla senzilla. No és tan fàcil, tants dies faltes, te'n vas fora, no és tan senzill. Això no ho pots fer. No, jo vull que ho digueu una cosa més. No, que ho dic, però no pot ser tan tallant.
No, pero claro, que Sí que s'ha de conscienciar per a que De tota manera, les places de 0-1 són 8, no? O 9, o alguna cosa, si no recordo mal. Hem estat a 12, bueno. A 12, imagina't. O sigui, però antes passava el mateix, quan es pagaven 60 euros i quan es pagaven 90. O sigui, n'hi havia gent que els apuntava perquè volia dur-los en gener, o en febrer, o en desembre, o en març, i estava pagant tots els mesos i després els duia o no. I n'hi havia gent que es quedava fora, perquè hi ha quintes que potser són més grans o gent que, per lo que siga, treballen els dos i necessiten sí o sí portar-los i donar la casualitat que hi ha molts i sempre s'han quedat fora. O sigui, han hagut molts anys quan es pagava i quan no es pagava, no és un problema de ser gratuït. Però com que no és una assistència obligatòria, perquè no és educació obligatòria, hi ha moltes xiques quan són tan xicutius, si hi ha alguns que volen dur-los i no poden perquè sempre estan malalts. Però el que s'ha vist els últims anys està molt limitat el número d'alumnes del 0-1. Entonces que hem buscat la possibilitat d'augmentar. Perquè tot això va per mestres, perquè ficar una altra persona, una altra educadora no hi hauria ningún inconvenient. Però com va per metros... Hi ha un solar al costat que podria ampliar l'escoleta, no? Si es compra, sí. Jo no faria això, si van a posar aules de 2 anys, en els dos col·les des de 2 anys, Pere Sánchez, la demanda de l'escoleta és la meitat. No sé, tenem molt clar. No falta, quan es faig el Sánchez Warner per dos aules de 2 anys, anirà d'aules d'infantil en Isabel Catòlica i en el Sánchez Warner. I aquest problema s'ha acabat, perquè només serà de 0 a 2. Però el problema és ara, què és el que podem fer? S'ha estudiat ja fa molts anys. L'aula taller del costat es pot fer, però necessites l'aula taller, perquè l'aula taller saps que s'utilitza molt. Necessites que això està regulat per un real decret on les condicions Entonces és difícil. De l'edifici té que tindre en un bany adaptat i en unes característiques molt específiques, perquè si no s'aprova. No és com adaptar una sala d'estudi. Perquè el que haurà sigut és que en vez de 12 xiquets que han pujat la ràtio s'haurà pujat a 14 o a 15, què fa falta? Una altra educadora de reforç o una altra educadora normal? Doncs fiquen, però va per metres quadrats, igual com les aules, està estipulat a aules i aules. Què passa? Que en primària i en secundària, si les ràtios són de 25, 27, 28 per exemple, 29, 30, perquè no caben, però no passa res i van pujant-se les ràtios, però en infantil no. En infantil no t'ho autoritza. Primària i secundària sí. I en saber los que requisits, les necessitats dels xiquets no es pot cobrir igual si són 12 en la classe que si són 18. Encara que tingues dos educadors. El desconeixement també de tot això. I jo això he preguntat també a la SED, me l'han formulada, hem estat averiguant-ho, s'està quedant a les famílies que poden ser discontinues o que encara no han portat els xiquets a l'escoleta, que una d'elles crec que ja està anant. Però rebutjar la matèria... Però no van a rebutjar-la. No vindran tot l'any. No van anar. Alguna família sí que ha passat que no van anar. I s'està tocant per telèfon. Mira, que n'hi ha persones que estan allà a la cola, que necessiten per el tema de conciliació familiar, com ho tingueu, s'està tocant. Per això jo no he contestat a aquestes persones que m'ho van preguntar, perquè encara estan fent les gestions de tocar-los. No, doncs jo és que potser el porten en gener, o el porten en desembre, o el porten en febrer, perquè és que com els xiquetes de finals, aleshores això és el problema. I ojalà tinguem... No ens fa falta una traula per infantil, ara, en aquests moments. Però és que potser l'any que ve vaig ser apunten 5, de 0 a 1, és que... Com això va per quintes i cada un és que això no ho sap. La veritat, Juanjo, que és un tema molt sensible personalment a mi, perquè considerem que ja estem igual de sempre i és un problema. És un problema de l'Estat que tenen que portar els xiquets fora, el família contra els nens. I el menjador igual, hi ha una persona que també no es pot quedar al menjador i n'hi ha 20 places i estan plenes de 20 i ho necessita i no pot quedar-se. I també és un problema de conciliació familiar, això. Pues sí. Pues explicat. Gràcies. Però de totes formes, si ho presentes, te ho expliquem. Sí, sí, és convenient. Presenta-ho i ja està. Jo t'enviaré per correu electrònic l'escrit i contestem. Gràcies. Moltes gràcies. Alguna qüestió més? Alguna qüestió més? Sí, nosaltres volíem preguntar, el tema dels horts solars com està? Perquè vam aprovar
la suspensió de llicències, que era per a 2 anys, però durant el primer any s'havia de presentar la modificació i no s'ha presentat, entonces en teoria està suspès. Com està, si hi ha llicències i tal, perquè quan hi ha prou de recombori en aquest tema, en tota la comarca, per saber més o menys així com estava el tema. Perquè en teoria la suspensió de llicències ja no està en vigor. Sí, efectivament. És a dir, ahir va haver una modificació normativa que establia un període de caducitat de les suspensions que finalitzava per juliol, si no me'n recordo mal, a principi de juliol. I llavors el remitia a una modificació del planejament, és a dir, l'Ajuntament que vulgui establir una zona on tinga suspès les llicències té que modificar el planejament. Si no, s'aplicaria el decret regulador que establís quasi una llibertat en quant a posar, salvo que siguin zones d'especial valor agrícola, que nosaltres no en tenim de valor elevat, no en tenim de valor mitjà. Per tant, i també estableix una distància del sòl urbà. Llevant aquestes restriccions que venen imposats per decret, nosaltres en principi no tinguem ninguna limitació, més que les que estableix el decret. No hi ha ninguna petició formal encara tampoc El problema de les que han demanat l'abocament o l'esament a la subestació és que no ens l'han donat. I quan no ens l'han donat, l'únic que han donat ha sigut el del Vall d'Ufali i Palomar, que és una mega planta fotovoltaica, i això són els únics que tenen actualment el permís de vessament. Jo, però tinc entès, aquestes 3 que tu has dit, més la que volíem posar en Olleria, ja la part de baix, són una gigante, perquè són del mateix grup d'inversió, són una gigante que la parteixen en 4 trossos perquè parega més menuda, però ve a ser això. Sí, però la de Olleria no li han donat el vessament, no li han donat vessament. I la que anava a fer-se en Olleria no és ni punt de comparació la que va fer-se, per exemple, en Albaida. En Albaida és brutal. I la veurem des d'Olleria. Però Albaida està dalt de la si no hi ha cap petició de llicència, ni informes de compatibilitat, ni cap història al demanar... Hasta ara no. A data d'avui no. Però que sí que hi ha intencions de fer-se i no hi ha ningú problema. Hi ha horts solars que són menuts, que s'han hagut interès dels horts menuts i no hi ha ningú problema. I més on estan posant-se. El problema és que no tenen vessament les empreses. Això no... Has de pagar una... Sí, hauran d'ampliar la subestació. Correcte, sí. O donar permisos a la subestació. Donar permís per vessament, per vessar allí la llum. És que parles amb qui parles, això també és un poc així raro, perquè depèn de qui sigui el somni fan el tràger a l'hora de donar les autoritzacions. Ai, clar, Iberdrola. Per tant, Iberdrola, no sé si és Iberdrola o és la companyia estatal que li compra Iberdrola. Red, no sé què, diu Red Nacional de... no sé, no t'ho puc assegurar. I ells donen l'autorització, tu demanes l'autorització i posa una fiança, que això crec que s'ha llevat ja també, la fiança s'ha llevat ara, però es pagava una fiança, si no t'ho donaven, la fiança desapareixia, no el retornava. Clar, hi ha xicotets inversors que posar aquesta fiança suposava que no va a tornar-se. Jo t'ho dic perquè ha parlat en grans i en xicotets inversors, i perquè hi ha hagut alguns que s'han interessat de posar plaques solars així, que si són horts que mitjanament xicotets, doncs està bé. Però és que el problema és que no ve directe al poble, va a la subestació. M'entens? Que el que ens interessa és que estiguen al poble, o proper del poble, que hi ha alguns, ja n'hi ha un poble o dos, proper d'ací, que tenen una comunitat energètica al costat del poble, en uns terrenos. Clar, però això no ho pot fer un inversor, ho ha de fer l'Ajuntament. Sí, correcte. Si fa un inversor, ho fa per treure diners i llançar a la xarxa i vendre la llum. No, el poble i el que vulgui adherir-se a la comunitat energètica, que són els que tenen que pagar la inversió.
Sí, però normalment les comunitats energètiques locals que estan fent-se es fan a través dels ajuntaments. Per això el que han d'anar a demanar la subvenció està si mos la donen bé i si no mos la donen segurament ho haurem de fer igual. Perquè és que tindrem que anar posant plaques. El preu, el que s'ha disparat a això, la barbaritat de diners que estem pagant més de llum, han de començar a posar plaques ja a tope. Ara, a veure si ens contesten la subvenció aquesta que van demanar de 500.000 euros del centre social, que encara no ens han dit res, a veure si ahir ens aproven aquesta subvenció. I si ens aprovaren altres futures, per posar en els pavellons municipals, també estaria de categoria. Tampoc tinguem ja molt més. O hauríem de començar a cobrir, per exemple, les pistes de pàdel, cobrir les pistes de pàdel, cobrir potser també la pista multiusos de futbol i de bàsquet. I en aquest sostre, en aquest techo posar plaques solars. També per anar creant llocs on posar plaques solars. Bueno, si cobrim el cementeri. Totes les teches, totes les teulades, En les cobertes. totes les cobertes que han fet. Depèn d'orientació. Sí. En l'orientació... Sí. Tots aquests llocs es poden anar posats. N'hi ha moltes làpides que estan petant per la temperatura. Correcte. Per tant, crec que les plaques solars poden carregar. Per supost. Totes les que estan orientades a ponent. El que passa que del cementeri del poble crec que n'hi haurà més de 500 metres. I té que ser màxim 500 metres. Del punt al punt són 500 metres. Crec que volien ampliar-ho, però del punt al punt són 500 metres. Així tinguem el pavelló de la Solana i està així a l'abrigar mos enganxa, però jo suposo que ahir ja serà la zona urbana i aprofitarà per tot el poble. Però, per exemple, d'ahir si l'Ajuntament no arriba, 500 metres en línia. Jo t'ho dic perquè estic parlant que va ser un director general del 2015 i és el que m'ho ha explicat tot. Entonces, era per això, per saber com estava el tema dels solars i si estava la gent, doncs això, si hi havia interès. De moment, el poble, n'hi ha molta gent que s'entera que això, el que passa que hi ha que posar-ho en marxa, perquè la gent vagi tenint-se. Ara, en això les subvencions, anem veient tot, anem comprovant tot, i tot el que es genera de més es vertix o la gent va tenint-se a aquesta comunitat energètica. Però dels horts solars, de moment, no s'ha demanat per part de ningú. Alguna qüestió més? No? Doncs vale, donem per acabat el ple. Si algú del públic vol fer alguna observació,